El Banc d'Aliment és una organització no governamental de caràcter fundacional. Està constituïda per voluntaris sense ànim de lucre, cuya finalitat és ajudar els més necessitats i desfavorits. Té una altra part important, que és lluitar contra la fam i el despilfarro. Evidentment, tot el que se dona aquí és gratuït i les entitats que ho reben l'han de repartir de forma gratuïta. Només hi ha dues entitats de distribució en aquest país, que són la Creu Roja i nosaltres, que distribuïm els fons europeus. La base fundamental per repartir aliments antes eren les operacions quilo. Se'n feien un parell cada any, 4 o 5, i llavors se feia la gran recapta que deien el mes de novembre a nivell nacional. Més o menys aquesta gran recapta representa el 20% o el 25% dels recursos que poden repartir. Desgraciadament, des d'enguany, 2020, no s'ha pogut fer cap operació quilo, però s'han fet operacions virtuals que són a base d'ingressar dobbers en els supermercats perquè puguin comprar aliments al banc d'aliments. És com si nosaltres tinguéssim un compte corrent de crèdit en el supermercat, nosaltres no agafam els dobbers i segons quan necessitem aliments anem davallant el saldo. Nosaltres distribuïm entitats, però sabem que aquestes entitats quin tipus de perfil tenen. Fins al mes de març de l'any passat, pràcticament teníem, el perfil eren molt d'immigrants, gent amb ajudes molt poques, d'aquestes ajudes socials molt baixes. Desgraciadament, la pandèmia ha abaratat el perfil de l'usuari del banc d'aliment. El problema principal és que nosaltres estem visquent a una comunitat que viu d'esturisme i fa un any que està tot tancat. El mes de març de l'any passat teníem 62 entitats que varen repartir 38.216 quilos i representaven unes de 9.800 a 9.700 persones. El mes de febrer d'enguany hem repartit a 90 entitats 123 tonelades, o sigui, 123.000 quilos, i han pujat a 30.000, quasi 200 beneficiaris. Dir-me, me'l va venir a veure en certa ocasió, me'l va donar una subvenció a uns hotels que tot ho donen per evitar que hi hagi CO2 a l'atmosfera. Agramallorca és una empresa agrícola formada per 3 generacions, jo som la segona i la tercera, i el que fem és produir domàtiques, carabassins, preves, aquí a Mallorca, són països, i tot ho fem tota l'economia circular. Nosaltres sembrem des de la llavor, en el nostre llavorer, fem tots els tractaments i les pràctiques culturals a la planta, ho coïm, ho duim aquí, a Bonsa Mare, que és el magatzem d'Agramallorca, a Mercapalma, i ho triem. Posam en el client final el producte que és més bo, el segon ho destinam a altres tipus de client i després el que ja no és segona, que ja no se pot vendre, ho duim o a fàbrica, segons quina segona, o ho duim a la finca a fer compost per tornar a iniciar el cicle de l'economia circular. Agramallorca és economia circular i participam en diferents projectes. El més important és que ens conscienciem de què ho volem fer. Hem de comprar productes d'aquí, hem d'ajudar a la gent d'aquí. No me serveix que dic, sí, jo compto mallorquí. No, per favor, demaneu que siga mallorquí de veres, perquè els productors d'aquí estan bastant cansats de que se venguin productes de fora com a mallorquins. Nosaltres ara actualment són 140 treballadors, són 140 famílies, i tot això, si no és pel consumidor, no se podrà aguantar. Necessitem que les domàtiques siguin d'aquí.